Infraestructures refarà el projecte per acabar la circunvalació Ronda de la Folla de Castalla. Castalla viu ja els seus dies de vaca que este 2014 tindran una desencaixonada com a novetat. La Fira de Xàtiva comença aquesta nit amb més estants comercials i atraccions. Alzira es prepara per encarar una possible temporada de pluges fortes. Reforçat un talús en Oriola que amenaçava amb caure sobre la platja. La finalització de la Ronda Folla, la circunvalació que rodeja el casc urbà de Castalla, s'ha convertit en els últims anys en un autèntic cavall de batalla per al consistori de la localitat. Encara queden pendents algunes parts d'aquest projecte que la Diputació d'Alacant i la Generalitat Valenciana s'havien compromès a subvencionar any darrere, un tram de la circunvalació i una rotonda per a facilitar l'accés des dels polígons industrials de la ciutat. Esa rotonda és el que ha demanat avui l'alcalde de Castalla al secretari autonòmic d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient, que ha visitat el municipi acompanyat de dos diputats autonòmics. La rotonda de la Folla, de la entrada, que es un proyecto que existe desde el año 2008, que no se ha llevado a cabo, y que lo que hemos quedado es que se va a actualizar, porque claro, los precios del 2008 no son los actuales, y vamos a ver qué posibilidades hay de, en colaboración con la petición que se ha hecho también a la Diputación de un tramo de calle, pues ir haciéndolo y preparándolo, porque efectivamente es un punto importante, es un punto donde además se accede al polígono, por lo tanto tiene muchísimo tráfico y es un cruce que con el tráfico puede ser peligroso y necesita una rotonda para su ordenación. Y ese es el compromís d'Infraestructures. De moment es procedirà a actualitzar aquest projecte per a després mantindre una nova reunió en la que s'establiran quins seran els propers passos per a executar un projecte que l'Ajuntament de Castalla considera prioritari. Si tens una circunvalació i tens un tram pendent d'acabar, pues resulta que no li traus tot el partit que requereix a l'hecho de traure el tràfic rodat. De tots, només mos queda aquest punt d'enllaç que és l'eixida per darrere de la carretera de Saix, que vamos, nosaltres l'entenem molt important, sobretot a part de descongestionar i acabar el que és tota la circunvalació, és que és el que li va donar-li tota l'eixida per la part de darrere al parc industrial, vull dir, el que és tota la zona industrial, i con lo qual nosaltres l'entenem que és prioritari. Aquesta ha sigut la petició més destacada que ha fet el govern castellut, però la visita del secretari autonòmic ha servit també per a traslladar-li altres necessitats i demandes que té el poble. Per exemple, la de millorar la circulació al polígon industrial. Victoriano Sánchez també s'ha acostat fins allí per a veure amb els seus propis ulls quins són els problemes que existeixen i quina és la proposta de l'Ajuntament. Castalla ja ha donat l'eixida a les seues tradicionals festes de vaca que cada any el municipi celebra en honor a Sant Roc. Poc després de que el rellotge marcarà les 12 de la nit d'aquest dijous, la localitat ha inaugurat els seus particulars festejos de bous al carrer amb aquest encierro, en el que van participar el bou i les vaques, que seran fins al proper diumenge els autèntics protagonistes d'aquesta festivitat. Després li tocava el torn a la primera vaca del 2014, que va recórrer durant poc més de dues hores els carrers del casc urbà sense provocar cap incident. En total seran, com sempre, 8 les soltes de vaca, cada dia a les 8 i mitja de la vesprada i a les 12 de la nit, i duraran dues hores. La vaqueta no és una festa que n'hi hagi que detallar, simplement és que a les més atrevits, pues, el que forma part d'aixa pujada de la lira, el recórrer el circuit, els carrers per al que està habilitat, bueno, i el que siga més atrevit o no, pues, s'arrima més o menys, però bueno, per a mi la gran importància de qualsevol tradició i de qualsevol cosa
que està estabilitzat en un poble, és crear, vull dir, crear pues, amistat, companyerisme, unir a diferents col·lectius que, bueno, que a través dels diferents eventos festius que n'hi ha en el poble, pues és el que li donen caràcter i el que li donen solera, sobretot com altres vivim, el que és en castellà. La novetat de les festes de vaca 2014 està prevista per al dissabte 16 d'agost de vesprada. Serà una desencaixonada, una modalitat en la qual el bou ix des d'un... El cristià és l'únic bou que mos ve a cagar a tots damunt, no, valencià. La vaca pues, ha volgut pues, dins de les diferents figures, modalitats que té el bau al carrer, pues una d'elles és el desencaixonament, vol dir soltar l'arrés o el bau des d'un caixó en vez des del torill. Pues bueno, pues té, és diferent, crea un ambient, té el seu encant, un al·licient menys dins de lo que és esta tradicional festa. Una novetat que no altera l'essència de la vaqueta de Castalla, una de les celebracions que més gaudeixen els castelluts, però que també aconsegueix atraure any rere any a centenar de visitants dels pobles veïns, que ja la consideren una cita ineludible del mes d'agost a les comarques de l'interior d'Alacant. Precisament per eixa afluència i per les pròpies característiques de la festa, és imprescindible no descuidar cap detall de la seguretat. No ho diem nosaltres, sinó ho diu la Federació de Baus al Carrer, que som a nivell de recorrido i de seguretat, un model a imitar o a tindre en compte, vull dir que això sí que ho cuidem molt. La Fira d'Agost de Xàtiva, la més antiga de la comunitat, declarada d'interès turístic nacional, dona aquesta nit el tret d'eixida amb la proclamació de la reina Clara Morales i Cort d'Honor i l'espectacle Tribut a Mecano posterior. Jo espero no ficar-me molt nerviosa i poder llegir el discurs bé, clar, i bueno, transmitir el missatge que vull, clar, mostrar-me tal com soc i... El principal és no ficar-me nerviosa i caminar bé des d'aquí isca fins que pugem a l'escenari. De la fira s'ha parlat molt dels actes programats, de les novetats, però avui el que ens interessa són les seues dades i xifres, que són també grandioses. El pressupost de la present edició ronda els 620.000 euros. Enguany hi ha 180 parades, 10 més que en 2013, i una llista d'espera de peticions de 50. L'oferta d'atraccions s'amplia en 2 més fins un total de 22. Jo he intentat un any sí i un altre també portar atraccions de fira d'espectaculars i grans i tal, però me trobe en que els fireros d'atraccions de tota la vida tenen consolidat un lloc, un puesto, i no hi ha possibilitat de portar més coses. La resta de persones que venen a la fira a treballar en casetes i a vendre coses, tampoc no n'hi ha ningú que diga, mira, enguany no aniré, mira-ho si poses ahí. Al revés, tinguem més de 50 peticions que, desgraciadament, anem a dir-los que no poden estar en la fira perquè l'Alameda no es pot estirar com un xicle. Per als espectacles d'inauguració, cloenda i homenatge a Bruno Lomas, el camp de futbol disposa del voltant 2.500 cadires de pista sobre la gespa. La capacitat de les graderies i espectadors de peu sumen 7.000. El pla d'emergència limita l'aforament a 8.000. Precisament aquesta xifra s'estima per als concerts d'Hombres G i Dani Martín, amb dos gratuïts. Per a la Festa de les Paelles s'han repartit 300 tiquets. Per a altres marcs escènics, l'Ajuntament disposa de 800 cadires en la plaça de la Seu i 500 al Teatre Infantil. En seguretat i repartits entre tres torns els 7 dies de la fira, hi haurà entorn a 50 persones. Protecció Civil destina 15 i la policia local mobilitza 10 agents per torn. A més, l'Ajuntament ha suprimit el servei de l'hora en tota la ciutat els dies de màxima afluència, 16, 18, 19 i 20. Comprovem, per tant, que tot està preparat per gaudir d'aquesta cita ineludible amb la Fira de Xàtiva. Que la Fira és, la de Xàtiva és especial, però perquè per tota la història que té, i que si no fora per la gent que ve de fora i la gent que es queda així els dies de fira, no seria el que és, clar. I veure tot el reial de la fira ple de gent, en la calor que n'hi ha, dona molt de gust de que vinguin a la teua fira i a les teues festes. Així que enguany no poden faltar.
Ja han finalitzat els treballs de desbrossament i de neteja del tram final del barranc de la Casella d'Alzira, a l'altura del pont de Xàtiva. La bona comunicació amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, ha destacat el regidor de Medi Ambient, Enrique Montalbà, ha permès executar aquests treballs que han tingut lloc durant les últimes setmanes. Amb aquesta actuació es millora el drenatge del barranc davant la previsió de possibles fortes pluges en els propers mesos. Els tècnics ja fa temps vingueren, estigueren pues, fent, van dir que farien un estudi, farien un projecte per a no només la neteja d'este punt comprès entre el pont de Xàtiva i la desembocadura del barranc de Barxeta, no només la neteja, sinó també el donar, el planificar el terreny, el donar eixa caiguda perquè les aigües puguen eixir sense dificultat. Malgrat estar quasi sec, el barranc de la Casella és un dels que més aigua acumula en el cas d'intenses pluges, ja que recull les conques de la vall de la Casella, la vall d'Aigües Vives i la zona de Vilella. Estem molt agraïts a la Confederació, que veiem que va tot reaccionant positivament. Tots els problemes que tenim així en Alzira han estat treballant-se, han estat damunt la taula. Aquest és un exemple, per fi ja és una realitat, la neteja del barranc de la Casella, el seu pas pel pont de Xàtiva. I bueno, està preparat per a que no tinguem problemes quan vinguin les gotes fredes, que ojalà ploga, no va faltar que siguin barbaritats, però sí necessitem i xauia. D'altra banda, Montalbà ha anunciat que l'Ajuntament ja ha sol·licitat la neteja del barranc de la Murta, una neteja que es durà a terme a través de les brigades d'Imelsa. Tenim ja el compromís des de la Confederació Hidrogràfica. Nosaltres, com tots els anys, hem estat demanant-ho, ho han demanat també a les brigades d'Imelsa de la Diputació. És un conjunt, la Confederació autoritza, dona el permís a aquestes brigades per a fer aquesta faena que l'Ajuntament anteriorment ha demanat. Podem estar parlant també a lo millor de mitjans a finals de setembre, hem d'esperar un poc, però bueno, les brigades d'Imelsa començaran a netejar el barranc de la Murta. Nosaltres hem demanat que siga des del paratge pac a baix, avui és avall. El regidor de Medi Ambient ha mostrat la seva sorpresa per les manifestacions realitzades pel Partit Socialista demanant la neteja del barranc de la Murta amb les desbrossadores de la Diputació. Una vegada ja s'ha adquirit el compromís. De tal manera que, bueno, que tenim l'oposició al Partit Socialista d'Alzira, que no tenim arguments, no sabem ja ni què és ni què dir, pues bueno, ara es comença a demanar una cosa, una faena que ja tenim nosaltres feta, sap que se va a fer, i ara el comença a fer aquesta reivindicació de que se neteja el barranc de la Murta, quan ells no l'han netejat mai. Ells han tingut molts anys, la Confederació ha estat 17 anys governar per ells i no han sigut capaços de fer res, només que deure 300 milions quan se n'han anat d'euros i res més. Fa uns dies també finalitzaren els treballs de neteja de més de 30 punts del terme alzireny, entre camins, canals i parcel·les municipals. Per a aquestes tasques s'ha contractat 114 peons agrícoles. Los desprendimientos en la playa de Barranco Rubio en Orihuela Costa no son novedosos. Muy de vez en cuando caen algunas piedras sobre la playa situada debajo de un barranco. Pero lo que el Servicio de Vigilancia de Costa se encontró hace unos días se salta a la normalidad. Una enorme grieta de 30 metros de profundidad y 20 de longitud amenazaba con desprender el talud. Tras avisar al Ayuntamiento de Orihuela, este cerraba la playa para evitar situaciones de peligro en plena temporada estival, cuando ese arenal es abarrotado por decenas de bañistas. Hoy el delegado del Gobierno en la Comunidad Valenciana, Serafín Castellano, ha visitado los trabajos para asegurar el talud, consistentes en el desprendimiento controlado de los materiales inestables y el retaluzado del acantilado. De lo que se trataba ahora es de rebajar hasta la grieta todo el talud, afianzarlo para evitar el riesgo a todos los viandantes y los bañistas que pudieran estar aquí. Yo, sobre todo, pues una vez detectado, como han podido observar, en menos de 48 horas se han puesto a trabajar. La operación se ha realizado en 48 horas a través del Servicio de Costas, por cuanto el acantilado es dominio público marítimo terrestre. Bueno, la actuación rápida es porque saben que esto está
en el dominio público marítimo terrestre y por tanto pues actuación directa e inmediata por parte de la Administración General del Estado. En ese sentido pues vamos a seguir trabajando en esta línea, sobre todo de la rapidez, para evitar cualquier tipo de riesgos como era este caso. Durante la visita a las obras de rehabilitación del talud de la playa de Barranco Rubio, el delegado del Gobierno ha destacado el compromiso del Gobierno central con el mantenimiento y conservación de la costa, señalando que durante este año Costas ha ejecutado en la provincia de Alicante obras por un importe de 355.000 euros que han consistido en la ejecución y reparación de accesos, aportaciones de arena, demoliciones y saneo y refuerzo de taludes, como en este caso.